A Mendeley és possible editar manualment la informació de cadascuna de les referències. Per a fer-ho, clicarem sobre la referència que desitgem i farem les modificacions oportunes a les opcions que ens apareixen a la fitxa o registre de la dreta de la pantalla, en concret a la pestanya Details. És molt important que especifiquem a l'opció Type el tipus de document de què es tracta. Si un llibre, un capítol de llibre, un programa d'ordinador, una pel·lícula, un article de revista, un article de diari, una patent, una tesi, etc. En funció de l'opció que haguem triat a Type, canviaran els camps del registre. Però veiem un exemple de com podem editar aquesta informació. En el nostre llistat veiem que hi ha una referència on no queda explicitada l'autoria. A més, els autors apareixen just després del títol. Per solucionar aquest error, només caldrà que anem a l'etiqueta d'autors i els introduïm. Aquí és important que separem cadascun dels autors mitjançant la tecla Intro del teclat. Això farà que quan inserim les citacions i les bibliografies als nostres treballs, aquestes apareguin de forma correcta. Els eliminarem també del títol. Seguirem modificant o introduint informació a la resta d'opcions que apareixen en aquesta fitxa. Per exemple, un resum, o bé unes paraules clau, o bé la ciutat on s'ha editat aquesta referència, etc. És recomanable que revisem la informació que Mendeley omple automàticament per a cada referència que afegim, per tal de detectar possibles errors i modificar-los a les seves fitxes, o bé afegir informació en camps que Mendeley hagi deixat buits. No és imprescindible que els omplim tots, però hem de tenir present que com més completa sigui la fitxa del registre, també ho serà la cita o bibliografia quan l'introduïm als nostres treballs. Per això, és recomanable que sempre que introduïm una referència nova, fem aquesta revisió. A les fitxes ens pot aparèixer una nota informativa de color groc. Amb aquesta nota, Mendeley ens informa que les dades per a aquella referència han de ser revisades i ens dona dues opcions. Si cliquem a la primera, Details are correct, donarem el nostre vistiplau a les dades de la fitxa. Mentre que si cliquem a la segona, Search, Mendeley buscarà a la seva base de dades la informació sobre el document i intentarà mostrar-la correctament. No és obligatori que triem cap de les dues opcions i, fem el que fem, podrem tornar en qualsevol moment a la fitxa de qualsevol de les nostres referències i editar-la sempre que vulguem.